Un cop més i com cada any, comença l'esperada Festa de l'Oli, que arriba ja a la seva 21a edició. Ens omple de goig aquesta trajectòria, que consolida aquesta festa com un referent que promociona l'oli com a producte estrella, però també la nostra artesania, costums i productes alimentaris de proximitat. Durant aquests 2 dies podrem gaudir de les activitats tradicionals d'aquesta festa, l'esmorzar de la clotxa, les degustacions de l'oli, la mostra de productes artesanals i tradicionals, activitats lúdiques per a totes les edats i moltes altres coses que trobareu en el programa i que no cal que ens allarguem en explicar. Us convido a que hi participeu. Ara ens dirigirà unes paraules de benvingut al nostre alcalde, l'il·lustríssim senyor Francisco Blanc Batiste. Un fort aplaudiment. Bon dia a totes i a tots. Presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, senyora Neus Sant Romà. President de la Dopoli Terra Alta, senyor Josep Colat. President del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, senyor Joan Alginet. Director de l'Escola Agrària de Gandesa, Antoni Cotrona. Alcaldes que avui ens acompanyeu, de Villalba, de Corbera, de Gandesa. Regidors que també ens acompanyeu de Caseres i d'Ascó. Consistori municipal, pubilles, hereus, veïns i veïnes, amics i amigues. Bon dia, bones tardes a totes i a tots i benvinguts a esta 21a edició de la Festa de l'Oli a la Fatarella. Un any més ens tornem a trobar aquí, al nostre poble, motiu d'esta Festa de l'Oli. Sí que és veritat que és una festa, o també podríem dir que és un gran esdeveniment o també un gran aparador que va néixer, en aquest cas, amb la voluntat de posar en valor tot allò que tenim com a poble i en especial el nostre oli de les nostres oliveres. Ara, crec i pensem més que mai, creiem que és del tot necessari posar el nostre esforç en donar a conèixer tot el que tenim i fem com a producte de proximitat i també, com no, producte de qualitat. Per tant, us invito a totes i a tots a que passegéssiu per tot l'espai firal i proveu tots aquests productes i a que us impregnéssiu de la nostra festa. També m'agradaria dir-vos que aquesta festa vol ser també punt de referència del sector olícola de la comarca, la Terra Alta. Per això considerem importantíssim la implicació de la DOP Oli Terra Alta. I aprofitant l'ocasió, també m'agradaria demanar a la presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta que tingui en compte la nostra festa, que també és i ha de ser la festa de tota la comarca. Com que és una festa, el programa, com sempre, que tenim, és ampli i carregat d'activitats, de propostes, de tallers, de visites, de degustacions, ja sigui el jabalí, la clotxa, com han comentat els presentadors, dels mossets, jornades gastronòmiques, jornades tècniques que vam fer el passat dimarts, jocs per als petits, actuacions musicals i també, com no, és moment de provar els olis nous, olis de productors locals, però també de productors de la DOP Oli Terra Alta, juntament amb productes locals i artesanals i la nostra mostra d'arts i oficis. Perquè per a que això sigui un gran esdeveniment per la Fatarella i per a que això sigui possible, creiem que és importantíssim la implicació de tothom, començant des de més petits i acabant pels més grans, passant per totes aquelles entitats i associacions, comerços, restauració, cooperativa i petits productors que fan aquest esforç per a que any rere any la festa de l'oli de la Fatarella sigui encara més gran i sigui este aparador de l'oli del producte local i artesà. Una festa que vaig dir l'any passat en el 20è aniversari, va a més, i que volem que continuï caminant i sumant. Des de l'Ajuntament continuarem treballant per impulsar tant com puguem aquesta festa. Per tant, només me queda agrair sincerament a totes les entitats, gent del poble, treballadors de l'Ajuntament, a la Regidoria de Promoció Econòmica per la feina que han fet, que no ha sigut poca, per organitzar tota aquesta festa de l'oli. I per acabar, només me queda animar-vos a tothom a que participeu activament en totes les activitats que hi són programades. Molt bona festa de l'oli a tothom i benvinguts. Moltes gràcies. En aquesta 21a Festa de l'Oli tenim el plaer de comptar com a convidada en la inauguració de la senyora Neus Sant Romà, excel·lentíssima presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, que tot seguit ens adreçarà unes paraules. Un fort aplaudiment. Molt bon dia a tothom, veïns, veïnes de la Fatarella i gent d'arreu.
En primer lloc, m'agradaria agrair l'Ajuntament de la Fatarella, especialment a l'alcalde, a Cisco, i al seu equip de govern, que hagin pensat en mi per inaugurar la Festa de l'Oli d'est any 2019. De veritat, moltes gràcies, perquè cada vegada que vinc al vostre poble em sento com a casa. Saludar també a la diputada Tere Mariner, a l'alcalde de Gandesa, a l'alcalde de Vilalba, l'alcalde de Corbera, que no me'n deixa cap, a l'Ajuntament de la Fatarella, a l'Ajuntament d'Ascó, que també estan aquí representats, al director del COPATE, al de la DO de l'Oli, Joan Pere Colat, al director de l'Escola Agrària, el Toni Cotrona, i saludar també als membres de l'equip de govern del Consell Comarcal, que avui són presents, i una menció també a les Pubilles i els hereus que avui ens acompanyen. Honorar fer aquesta inauguració quan has vingut en altres edicions com a visitant de la fira i saps que les dues últimes encarregades de fer el que jo estic fent ara han estat les dues conselleres d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat de Catalunya. Dues persones fermes, a les que admiro pel seu compromís amb el país, en la terra i en el món de la pagesia. Per tant, no voldria deixar d'aprofitar aquest moment per mostrar el meu suport a la Meritxell Serret, que actualment encara la tenim a l'exili, i d'encoratjar la Teresa Jordà en el treball constant per dignificar l'agricultura catalana. Bé, aquest any la inauguració se fa des de casa, de portes endins, parlant de comarca des de la comarca. I ho vull fer en un relat positiu i encoratjador, perquè la Terra Alta ja comencem a estar saturats de ser notícia per connotacions negatives. El tracte que hem rebut històricament ens ha conduït a ser mencionats a nivell mediàtic per massificació eòlica, per proximitat a centrals nuclears, per instal·lació d'abocadors, per haver patit 2 incendis forestals massa desafortunats, pel despoblament, per tenir la renda per càpita més baixa. I sí, potser sí que aquests factors ens juguen a la contra, però la Terra Alta som molt més que tot això i hem de ser capaços de creure en nosaltres mateixos i sortir endavant. 21 edicions de la Festa de l'Oli ajuden a enfortir el producte local i el producte comarcal, a promocionar-lo, a fer-lo visible per tots aquells que este cap de setmana han pres la decisió acertada de vindre a visitar la Fatarella. Ajuda a crear vincles entre la gent de la Terra Alta, a ampliar coneixements en jornades tècniques com les que es van fer el passat dia 3, a millorar, a superar, en definitiva, a treballar per aconseguir que tot allò que ens fa singulars no desaparegui. Un dels punts principals d'aquesta festa, si més no a nivell dels professionals, i com a distinció del sector vindrà ara tot seguit. Se tracta del lliurament dels Premi Terraltí 2019, que atorga la DO protegida de l'oli de la Terra Alta entre els millors olis verds i extra de la varietat empeltre entre les almàsseres i comercialitzadores inscrites a la DOP Terra Alta. Es tracta de 3 premis en funció de categoria: Premium, més equilibrat o més afruitat. Distincions que sempre són importants pels guanyadors en quant a prestigi i valoració del seu producte, les quals ajuden a posicionar-se al mercat d'una forma clara, com a la vegada ajuden a la Terra Alta a fer-se conèixer en connotacions de qualitat. I és que si analitzem bé la comarca ens adonarem que tenim una gran quantitat d'oportunitats i de fortaleses encara per aprofitar. Ens adonarem que no cal fer volar molts coloms ni optar per fórmules màgiques per tirar endavant, sinó que simplement hem de valorar allò que tenim, creure en el que fem i produïm i treballar per a res del que ens fa singulars acabo desapareixent. Estic parlant d'agricultura, de paisatge, de natura, de gastronomia, d'història i d'arquitectura. Dubto que a Catalunya hi hagi moltes més comarques on s'engloba en una mateixa tants elements importants i amb la transcendència que tenen els nostres. Tenim un potencial molt gran i cal gestionar per a que esdevingui la nostra distinció. Però la part més important d'aquest potencial, sense cap mena de dubte, és el sector primari. És el pagès, és el pastor. El sector que, tot i que a la metròpoli pareix que no ho tinguem molt clar, és el sector clau, el més necessari, el graner del país, el que cultiva els aliments principals, el que produeix qualitat, el que manté i dibuixa el paisatge, el que treballa cada dia per previndre dels incendis forestals, el que ajuda a mantenir i regular les poblacions de fauna autòctona i el que aconsegueix que es mantingui viva la Catalunya rural. Algú pensa que tots aquests factors no són suficients motius per a que la figura del pagès o el pastor se reconsideri i esdevingui un ofici prioritari a valorar? Però, mentrestant,
el preu del gasoil puja, la maquinària esdevé una inversió molt important a pensar, les olives baixen de preu, com el raïm, com la mela, com l'avellana, o qualsevol altre producte que el mercat globalitzat té la crueltat d'oferir a preus completament indignants. Davant d'això, nosaltres què podem fer? Doncs és cert que hi ha conceptes, problemes i solucions que no estan al nostre abast, però hem de tenir molt clar que la Terra Alta aconsegueix productes agroalimentaris de qualitat i que si no els venem nosaltres, ho faran els altres. L'opció de vendre l'engròs a altres mercats per a que ells ho faiguen, per a que ells agafen el nostre producte de gran qualitat i se l'apropien com a seu i sense cap mena de dubte que ho fan. I ells sí que el venen a bon preu. Mireu, en el món del vi, a casa nostra, ja ens han marcat una mica la ruta. L'altre dia parlava amb una empresària d'aquí de la comarca del vi i em comentava que anys atrás la Terra Alta, per a fer bon vi, s'emmirallava en França i intentava fer alguna cosa similar. Lògicament, el resultat era quelcom similar a un producte de qualitat francès, però al mercat no funcionava, fins que es va apostar per la singularitat, per allò que ens fa peculiars, enològicament parlant, i es van centrar en la garnatxa, més concretament en la garnatxa blanca. A dia d'avui, els vins de la Terra Alta són presents a nivell mundial, amb notes altíssimes dins de llistes com la Parker i moltes més que els posicionen dins del marc dels grans productes. Aquesta singularitat, este camí que ha iniciat el món del vi, cal imitar-lo, perquè és el camí d'èxit, perquè ens ha dut a un augment de cellers a la comarca, a la generació de llocs de treball qualificats, al retorn de gent que va marxar per formar-se i ha tornat per crear la seva empresa. I la Terra Alta ha esdevingut una marca identificativa de producte de qualitat. Fa 3 setmanes vaig tenir l'oportunitat d'anar amb els empresaris del sector de l'oli de la comarca a obrir mercat o, si més no, a conèixer noves realitats a Bèlgica i als Països Baixos. I tot i que el món de l'oliva a mi m'és familiar, perquè tenim olives a casa i anteriorment havia treballat al sector, jo personalment vaig aprendre molt i em vaig adonar que a la comarca disposem de productors i envasadors d'oli verge extra de gran qualitat, gent amb capacitats i moltes ganes de tirar endavant el seu projecte personal, posant el nom de la Terra Alta una vegada més dins del paquet de productes agroalimentaris molt bons. Este sector empresarial oleícola que tenim és un sector important, molt transversal a tota la comarca, i és per això que és del tot necessari impulsar a través de tots els organismes que siguin possibles. Consell Comarcal, sí, i tant, com ho van fer en la iniciativa de Bèlgica i Països Baixos, o les que hagin de sortir. A través de l'escola agrària, també és completament necessari teixir complicitats entre el món educatiu i el món empresarial, però sobretot a través de l'ADO protegida de l'oli de la Terra Alta. Aquí crec que té una feina important a fer, a qui encoratjo a tirar-la endavant i a qui li estenem la mà per tot allò que puguem ajudar. Necessitem un sector oleícola potent, desenvolupat, professionalitzat, unit, compacte i representatiu de tota la comarca, de tota la Terra Alta. Necessitem un sector públic i un sector privat units per fer visible que l'oli, amb singularitat, sigui nostre, l'empeltre. Ja sé que, sobretot a la banda nord de la comarca, aquí teniu tendència i teniu bastants olivers de la varietat arbequina. Però en aquell viatge, si alguna cosa em va quedar clara, és que si volem entrar al mercat dels olis de qualitat, amb l'arbequí no ho aconseguirem, perquè ja disposa de molta oferta i bona en aquest sentit. Ja existeix un gran ventall de grans olis arbequins amb una quota de mercat consolidada. En canvi, la gent que va vindre a les cates a tastar el producte ho va fer perquè va vindre a tastar una varietat singular que la diferenciava de la resta i que permet ocupar un nínxol de mercat que encara té possibilitats. Perquè quan parlem de l'empeltre, segons me van dir alguns que n'entenien, estem parlant d'un oli bo en connotacions de mela, de nou, que pot ser molt redó en boca i en harmonia. I un catador belga va dir que hem de culturalitzar els consumidors cap a aquest oli i que aposto per un oli que no és tan verd com l'oli italià ni tan madur com l'oli espanyol. Això és el que ens fa singulars i és aquí des d'on en podem sortir. Vendre l'oli a l'engròs significa vendre barat. El preu que el majorista et farà mai és el que el pagès voldria cobrar. És necessari canviar el xip. Si aconseguim vendre qualitat, que això ja existeix, si aconseguim vendre el producte al detall amb una bona imatge,
ensenyant als consumidors que són productors, que al darrere de la producció hi ha una història, un treball, valorant si és necessari que el producte sigui ecològic com marca la tendència del mercat, ja sigui per sensibilitat en el medi ambient o també pels estudis a nivell de sanitat que indiquen que l'oli té propietats a nivell de tindre curacions en quant a càncer sobretot. Tot això ens juga a favor i són explicacions que si les fem i ens les creem, adinerarem el producte i dignificarem el treball. I aquesta és la filosofia que crec que entre tots hem de dur a terme a la pràctica, buscar les nostres singularitats, allò que ens fa orgullosament diferents, allò que sol tenim nosaltres, allò que som la Terra Alta, espais de la Batalla de l'Ebre, la Pedra en Sec, la Ruta de la Pau, la Via Verda, el Parc Natural, el Port, la Ruta de Cellers Modernistes, l'Art al Ras, les rutes cicloturístiques, pobles amb una història arquitectònica important, tradicions. I si tot això ho reguem amb una bona garnatxa blanca, Terra Alta, que ens ajudarà a fer baixar una clotxa ben empapada d'oli empeltre nou, aconseguirem una comarca plena d'experiències, de bons moments i sensacions inoblidables. I això és el que ven, i això és el que podem oferir. Davant d'aquest bon grapat d'experiències, qui no aposta per tirar endavant i fer de casa nostra, de la Terra Alta, la terra de tots? Treballant conjuntament amb un objectiu comú i mirada llarga, ens en sortirem. Bona festa de l'oli a tothom. A continuació, donem pas al senyor Josep Perecolat, president de la denominació d'origen protegida Oli de Terra Alta, que també ens dirigeix unes paraules. Bé, bon dia. La veritat, primer felicitar l'Ajuntament actual i a tots els ajuntaments que van iniciar la festa de l'oli de la Fatrella, la festa de l'oli de la Terra Alta, si ho podem dir així, perquè la veritat és que este és un fet ja consolidat i per tant és una cosa que ja tenim en ment cada any que hem d'assistir a la festa de l'oli de la Fatrella. La DOP Oli, evidentment, alcalde, i agafo les teves paraules, gràcies per tindre en compte a la denominació d'origen protegida de la Terra Alta en oli, per a poder estar aquí dalt a la festa de l'oli i sobretot el que sí té clar la gent que estem al Consell i la gent que treballa dins a la denominació d'origen protegida oli Terra Alta és que l'única finalitat que tenim, i és la més important, sobretot és donar a conèixer el gran producte que fem, que és l'empeltre. Evidentment que no estudiarem els recursos, els pocs que tenim, perquè com sabeu som una DO molt petita, al qual cada dia ens reinventem per a poder portar l'oli sobretot a casa nostra, a Catalunya i al món. I no és fàcil, però que, clar, els polítics diuen que si no hi ha recursos no es pot fer política. Nosaltres, com que ja us he dit, estem en un lloc molt petit i per tant els recursos són molt limitats, és el que us he dit. Cada dia reinventem per poder estar presents al món. Agafo les paraules de la presidenta, al qual et felicito pel teu discurs, i també deixa'm ser una mica crític, perquè jo sempre tinc un defecte, que al final algú em diu que és una virtut, sempre dic el que penso i a vegades no és políticament correcte. Els discursos sempre és molt fàcil, o no, pujar aquí dalt i parlar i adreçar-se al públic present. Em sentiu bé? Els discursos sempre són fàcils, no? O no, perquè a vegades també el sol de cara o els focus que tens aquí, això també t'acolloneix una mica. Però jo sí que et diria, Neus, que a la Terra Alta l'empeltre s'està fent camí. Sense anar més lluny, gent que tenim associada dins a la nostra DO, ara fa poc, el seu oli ha sigut l'empeltre el millor del món, que no és no el de la Terra Alta ni de Catalunya, sinó el millor del món. Està clar que cada dia la gent que treballem, els pagesos, les pageses, que treballem cada dia les oliveres i les nostres terres, i a vegades hi ha gent que ho diu en boca petita, no? Collons, soc pagès. No, soc pagès, sí. Soc pagès amb la cara ben alta, però també ho has dit tu. Som pagesos, però som productors d'aliments d'altíssima qualitat. I això avui en dia no és poca cosa. Per què? Perquè estan parats en uns cellos que són
un, com és el de la denominació d'origen protegida oli, i l'altre, com és la Comunitat Econòmica Europea, que garanteix que el nostre producte, amb els segells que porten, vol dir que estem venent qualitat. Necessitem recursos, la consellera ho ha dit, i aquí en aquest escenari ho ha dit la consellera Serret, ho ha dit la consellera Jordà i ho has dit tu. Aprofito i perquè li vam demanar permís a la persona que ho va dir, aquesta setmana, el dimarts, si no recordo malament, en Calde vam fer una jornada en agricultura i en l'Ajuntament i la denominació d'origen, on va vindre persones, sobretot, per a poder parlar dels recents focs que hem tingut, que a tots se mos fot la carn de gallina quan veiem per la tele i sobretot alguns que hem tingut l'oportunitat d'agafar el cotxe i anar a calcigar tot allò que es va cremar. Per tant, se fot la carn de gallina quan veus el foc, quan ha passat, deixa. I sobretot el que feien els nostres iaios, o més enllà o més atrás, els nostres avantpassats, que després de cremar-ho tot veus els marges, les faixes, el treball, l'esforç, que potser feien un marge, feien 2 sols en una mula, hi havia una oliver, hi havia un ametler, però en aquella gent intentaven sobreviure. Suposo que aquí ve una mica la dita que es diu, que els catalans de les pedres treuen pans, que per tant tot allò que estava treballat avui està erm. Està clar que a la Terra Alta, per desgràcia, cada dia en queden menys de pagesos i pageses, però està clar que ens hem de reinventar i per això dic que agafo les paraules del Marc, on va fer una proposta, que jo li vaig felicitar la seva proposta, i li vaig demanar permís, com a seu origen, per a poder-la portar, sobretot avui aquí, i si més no, a les conselleries pertinents, que ell va fer una proposta on la gent de Barcelona, com avui està visitant la Festa de l'Oli de la Fatrella, quan surt de la gran ciutat, el que volen és veure el terme treballat, bonic, verd, i els olivers, les vinyes, els ametlers, tot el que tenim. Però, clar, tenim uns PACs que cada dia ens van retallant més, per tant, les ajudes, els que estem treballant a la Terra Alta, cada dia són més justes. Al seu moment, el govern es va inventar una taxa, que era la taxa turística als hotels, on la gent que es queda a dormir a un hotel, no sé, si és €1,50, són 75 cèntims, la quantitat que sigui, va a la taxa turística, on suposo que allò ho destinen, si a Barcelona, com va dir una reunió que vam fer fa molt temps el president Puigdemont, que érem 18 milions de visitants en clau turístic, multiplicat per €1 o per €1,50 són molts calés. Què us vull dir? Per què no la taxa turística, aquest €1,50 que es destina a quan anem a pagar l'habitació a l'hotel, per què no podem destinar 50 cèntims o €1 a mantenir el territori, a la gent que cada dia, pagesos i pageses, estem treballant al territori, que pugui estar treballat i que simplement que et dona un al·licient per a poder sobreviure, i com ha dit la presidenta, el gasoil cada dia puja més, els tractors més, els inputs cada dia són més alts i, per desgràcia, els nostres preus cada dia són més baixos, que t'he de rectificar una cosa, presidenta. És veritat que el vi ha baixat, que l'oli, que l'avellana, que la fruita dolça, l'ametla, l'ametla està en alça i, per tant, pujant. Ja està bé, una flor no fa maig, però és el que toqui. Per tant, la petició des de la nostra gent protegida de l'oli, i us ho dic i ho farem constar, i et demano, presidenta, que des del Consell Comarcal aquest missatge el poguéssim traslladar a les conselleries pertinents i si el dia que tinguéssim l'oportunitat el mateix president de la Generalitat, per què no part de la taxa turística que s'estan pagant als hotels de tota Catalunya, per què no es pot destinar una part a l'agricultura? Penso que seria una part molt important. Si més no, l'important avui és, com a denominació d'origen, és felicitar a tots els guanyadors, la bona feina que s'ha fet, i els olis i els premis aquí, el panell de cata ja ens ho va traslladar, que, difícil poder donar un dictamen perquè la competència anava molt a la part, però evidentment la cosa va rodant cada any i sobretot felicitar a tots els guanyadors que és una mica més del·licient perquè tot ajuda la feina que fem cada any i a vosaltres només demanar-vos una cosa, sobretot els que sou del territori i sobretot els forasters.
quan aneu al restaurant, el mateix que estàvem fent en els vins catalans i en l'hivernatge, com dia la presidenta, per què no també podeu demanar un oli amb peltre de la Terra Alta, que segurament que si ho fem constància un detrás de l'altre, cada dia als nostres restaurants de tota Catalunya arribarà un moment que trobarem l'ampolla d'oli amb peltre de la Terra Alta. Res més, bona festa de l'oli i moltes gràcies a tots. Ara lliurarem els Premis Terraltí 2019 a les almàsseres i envasadores comercialitzadores inscrites a la denominació d'origen protegit Terra Alta que hi han participat. Agraïm, com sempre, la col·laboració als productors que, amb la seva tasca imprescindible, donen relleu a aquest acte. Anem a donar lectura a l'acte dels premis. El panell de tast oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya, reunit a la seva seu oficial, Sunyer 46, de Reus, el dia 4 de desembre del 2019, una vegada realitzada la valoració organolèptica de les mostres d'oli d'oliva verge rebudes, proposta com a mostres guanyadores. Premi Terraltí Premium 2019 a la mostra 1902. Premi Terraltí Equilibrat 2019 a la mostra 1904-1. Premi Terraltí Afruitat 2019 a la mostra M1905. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Oli Terra Alta atorga un accèdit a l'Escola Agrària de Gandesa pel mèrit a l'ensenyament i a l'aprenentatge en l'elaboració d'oli de qualitat, essent aquest 2019 un oli finalista i excel·lent dels Premis Terraltí. Jo us volia explicar una mica per què aquest accèssit. Nosaltres cada any fem uns olis experimentals. Vam dir, enguany, com que estem fent cada vegada més a la comarca en regadiu i estem regant oliveres i això, nosaltres vam començar des de l'1 d'octubre a fer controls de maduresa cada 3-4 dies. I el resultat final va ser que cap al 14 d'octubre vam decidir collir les olives i fer l'oli. Jo penso que tota la gent que l'han provat, i us convido també a que el proveu, és un oli molt diferent, molt equilibrat, és verd i té el toc de l'empeltre, i jo us convido que el proveu, perquè molta gent diu, home, de l'escola cada any l'agafeu, penseu que aquí al darrere hi ha una gran feina, i jo no sé si no en veig cap, però si hi ha algun alumne per aquí o això, felicitar-vos perquè és la seva feina. Nosaltres, la nostra feina no és fer oli, sinó és fer bons professionals que sàpiguen fer bon oli. I no res, gràcies també al Panell i a la DO pel reconeixement d'esta tasca. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Oli de Terra Alta el premi a millor oli afruitat a Molí de Fluix Unió, Fruits. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Oli Terra Alta atorga el premi a millor oli equilibrat a Agrícola i Secció de Crèdit Terra Alta, Pobla de Massaluca.
El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Oli de Terra Alta atorga el Premi a l'Oli Premium Collita 2019 a Agrícola i Secció de Crèdit Sant Josep, Bot. Moltes gràcies a tots i, per acabar, volem agrair un cop més a la presència de tots vosaltres en aquest acte. El poble de la Fatarella, com sempre, es volca en aquesta festa, que ens dona a conèixer arreu com el que som, un poble acollidor i festiu. Esperem fer-vos arribar aquest sentiment ja que escalim. Tot seguit podrem degustar el jabalí a la brasa que ens prepara la colla Los Tossalets. Recordem que aquesta degustació té un preu de 2 euros que van destinats a la Fundació Noèlia per la investigació dels nens i nenes que pateixen distròfia muscular congènita per dèficit de col·lagen 6. Moltes gràcies a tots i a gaudir de la festa.